olivones pitonse, tote los ochronos I començaré amb els fruits saborosos, primer amb els raïms immortals, que també avui fem aquest tastet de vins, i diu així. El poeta en el cim se sent cantar, i la vinya daurada que el sol banya, afarbalants, alegra la muntanya i en fi pendís cap a les zones va. La mar és adormida, el cel és clar, melangies d'escumes i boirines damunt la pau de les blavors divines rellisquen lentes, a no cap de mà. Oh, Cronos, déu de la bellesa austera, la barba trista i la mirada errant, la meva jovenesa palpitant, tu te l'emmenes per la cavallera. I encara sóc distret, i com l'infant, veig l'aparença que ens amaga el dol, i com raïm, parat damunt verol, em resta mel sota la pell tibant. Aquest raïm, oh Cronos, t'ha plagut. Els grans daurats les teves mans m'arrenquen. Que trist no és el so de quan es trenquen en tus queixals movents de senectut. No vull el lent i desvagat destí de dalt no res monoci inconegut. Val més ésser esclafat i escorregut, la sang inútil trasmudant en vi. Cerquem del goig el fàcil escorrim, la falsedat lluent se'ns encomana, i, tement cap paraula sobirana, l'ànima taciturna defugim. Per tot nèctar en el vas del rim, d'oració en perfum i en transparència, es fa en el cub de la completa essència, amb delits i recances que oprimim. Melanconia al fi de la diada i cremadissa d'ales dels instants. Treni garlandes amb els pàmpols blancs i rigui dalt del carro la gentada. No em plau corona de tot ben joguina, sinó deixar per a no nats humans un poc de sol de musamors llunyans, clos al celler polgat en teranyina. Una de les aspiracions de Carner era fer poemes, i això ho diu explícitament, fer poemes que la gent se'ls aprenguin i que se'ls diguin de memòria i que passin de pares a fills i que algun dia aquest poema es continuï dient però ningú sàpiga ja qui el va escriure, ningú se'n recordi de Carner, que el que quedi sigui aquell poema. N'hi ha un, per exemple, que és publicat en el primer llibre de Carner, que és 2 anys abans dels Fruits Saborosos, que és un llibre que es deia El llibre dels poetes, que és una cançó que després és possible que l'hàgiu sentida perquè això ho va musicar Eduard Poldrà i és una cançó que ha tingut dins del repertori diguem-ne clàssic, popularitzant, ha tingut una certa trajectòria, que diu, en la versió de 1904, diu: menta, farigola, ruda i romaní, una vella vella com un pergamí, al nas les ulleres, a la mà el mitjó, surt a la finestra, guaita l'horitzó. I com cada dia en instant parell, la vella gemega pregant pel donzell que 13 anys la imava. 13 anys, si era ahir. Menta, farigola, ruda i romaní. Bé, aquest poema és un poema d'observació d'aquesta vella, l'hem vista tots moltes vegades, una vella vella com un pergamí, asseguda a la finestra mirant, que t'imagines que està pensant en com era la seva joventut, i en aquest cas Carner s'imagina que estava pensant en un nano que quan tenia 13 anys li feia ullets i no va arribar mai enlloc la relació. Carner va escriure aquest poema que no tenia 20 anys i al cap de molt de temps, quan ja en tenia a la vora de 70, va publicar, parlava abans la Montse, un volum que es diu Poesia i que és una mena de... no és una mena, és un volum de poesia completa, per bé que no és com solen fer moltes vegades els poetes, un volum que recopila els llibres que han anat fent un darrere l'altre i ja està, sinó que és un volum que ell reconsidera tota la seva poesia, se la torna a mirar i amb la més antiga sobretot la refà de cap i de nou. I en la versió final del 1957 aquest poema diu: menta, farigola, ruda i romaní, una vella vella com un pergamí,
D'hora a la finestra vol reconfegir la casa com veia darrere el jardí. D'allà la cridava un millor veí. Anaven a escola pel mateix camí. Que em fa d'anys, sospira, que ell se li morí. Tants d'anys fan un dia, un de sol, ahir. El polític, quan diu rugint és tot govern impur, o m'hi endevina el governant futur. El condecorat, fa bell punt 2 creus s'ha aconseguit contraccions per eixamplar-se el pit. La ballarina, el truc de tanta posa problemàtica és son flonjall de glaça aerostàtica. L'home feliç. Canta baixet, que gairebé no sona. Baixet, per por de despertar la dona. L'argentí professional. Ballant amb dames que l'edat recalca, adés les alça prema, adés les falta. Un noi que promet. El noiet que és la tinya del Raval serà, deixeu-lo fer, l'home que ens cal. Un vencedor passat un segle. 3 ossos encauats, lluny dels matins i una urpa sola amb el no res a dins. La bellesa. Ja un peu inclina a la negror del pou, l'ombra divina que mig és, mig fou. Us llegiré un poema que em sembla que representa molt bé aquesta segona etapa de Carner, que és una etapa molt llarga i que també té aspectes diversos. Però hi veiem el Carner viatger, i veiem també el Carner que sap dir les coses de manera que veiem el que ens diu, però endevirem també la vida soterrada que hi ha per sota del que ens diu. És un poema que es diu Recordo un núvol. És un poema que apareix per primera vegada en aquest volum de l'any 57 de Poesia Completa, per tant que deu ser un poema segur de la passada de la Segona Guerra Mundial, i és un poema senzillíssim, que és això, el record d'un núvol. Diu: era una tarda del Pacífic i era un núvol igual que un paisatge d'infant penjat al cel. El núvol em seguia. De colzes a la popa li vaig restar fins a la nit fidel. Carner sempre té això, que és facilíssim, ens pinta les imatges que és molt fàcil d'imaginar-nos de seguida el poema. Tenim Carner assegut de colzes a la popa mirant al cel que hi ha un núvol. Era un Pacífic aplanat, d'un verd de bronze, i el núvol, blanc i dibuixat de gris, amb una entrada com de cova, una drecera i una plana suau sota el pendís. Vaig dir-me, jo fos d'aire, sens pena muntaria per ta drecera vorejada amb flors d'argent. Llingots de llum amagaria dins la cova i correria amb escarpins de vent. Manat i tot, em sentiria lliure. No dansa l'aire dòcil, com si ho hagués volgut. I el núvol, lentament, vaig fer pregunta del sol esguard amb la virtut. Aquí pertanys a un àngel, jo doncs no gosaria de viure en tu 7 anys o un dia que em vegués? Encesa dels estels, el núvol em parlava. So de qui em vegi. Mira'm i no em veuràs mai més.